El de la Zona Franca és un dels 7 centres d'internament d'estrangers que hi ha a l'estat espanyol, espais on es retenen persones que han estat detingudes per trobar-se en situació administrativa irregular, el que popularment es coneix com a no tenir papers. La seva eliminació és el principal objectiu de la plataforma Tanquem el CIES, de la que és membre l'Andrés. Explica'ns una mica la naturalesa d'aquests espais, que oficialment no són presons, però on es retenen persones que no han comès cap delicte. Quines situacions deriven en l'internament i quin procés s'obre a partir d'aquest moment? D'acord, doncs un CIE suposadament és un centre on es tanquen immigrants que no tenen papers i el que s'espera és que se'ls expulsi. Llavors l'estat espanyol té conveni amb uns quants estats, que no són tots, i quan s'obre la possibilitat de poder expulsar aquesta persona, llavors gairebé mai sense notificar-ho, aquesta persona se l'enduen dins una furgona, és duta fins al Prat i llavors se la fica dins un avió que tant pot ser comercial com un avió que sigui específicament per deportar gent. Llavors l'estat espanyol es calcula que es gasta una vintena de milions d'euros en les deportacions, que solen ser amb gent que està emmanillada i en segons quins casos s'han emprat sedants que poden comportar greus seqüeles pels interns. Estem parlant, però, que les situacions d'origen són faltes administratives, del que seria l'equivalent, per exemple, no tenir el DNI? Exacte. És senzillament no tenir papers, que el Codi Penal en cap cas no ha especificat que sigui un delicte, sinó que és una falta administrativa, i de fet, pel que estableix la llei d'estrangeria, suposadament l'internament hauria de ser l'últim recurs que tan sols s'hauria d'aplicar en cas que la persona no se la pugui trobar en el seu lloc on figuri que està empadronat o que se sap que viu, o en cas que la persona se sàpiga que pogués resultar un perill per la societat en cas que formés part del que es coneix com a entitats, diguem, de caire o antisocial o del que es coneix com a entitats, diguem, terroristes. Com a membre de la plataforma Tanquem el CIES, tu has fet diversos acompanyaments i visites aquí a la Zona Franca. Quin és el règim de funcionament d'un CIE? Com són les condicions de vida dels seus interns? El règim és que tu entres per un temps d'un màxim de 20 minuts, dient que ets un familiar o un amic. Llavors tu tens aquest temps, que abans es feien les visites a través de mampares, ara ja no, gràcies a un auto del jutge d'en control. Llavors són interns que es troben dins cel·les que són sumament petites, on pràcticament no hi ha cap lavabo dins la cel·la, sinó que solen fer les seves necessitats dins cubos. Llavors són gent que viuen hacinats en situacions on l'atenció mèdica és molt precària, i de fet quan hi ha hagut casos de segons quin tipus de malaltia, la majoria de vegades el metge, que és membre de la policia també, el sol donar senzillament un paracetamol, com si això fos un remei per tot, i són gent que es troba en una vulneració contínua de drets humans, on no hi ha cap intimitat, i en segons quins casos són gent que no saben per quin motiu estan dins un CIE. Teòricament se'ls ha d'explicar i han de tenir accés a un intèrpret, però la majoria de vegades ens consta que no ha estat així. Andrés, aquests espais depenen del Ministeri de l'Interior, que fa poc més d'un any va aprovar un reglament que va ser molt criticat per les entitats que hi treballeu. En paral·lel, al Parlament de Catalunya també hi ha un grup de treball sobre CIEs que treballa en un full de ruta per al seu tancament. En quin punt es troba? Ara mateix el que s'està tractant és fer una moció que estigui en favor del tancament, tot i que sabem que el tancament definitiu és potestat de l'Estat. El que sí que demanem és que des del Parlament de Catalunya sigui que hi hagi un posicionament ferm pel fet que tots els grups siguin conscients que no tancar un CIE és ser còmplice de polítiques de migració que discriminen i estigmatitzen pel simple fet que no es té un paper. La plataforma Tanquem el CIES està formada per una cinquantena de persones i d'entitats. En paral·lel a la vostra tasca directa en aquests espais, també dueu a terme una feina de sensibilització amb actes com el que heu convocat per dissabte. De manera molt breument, explica'ns una mica en què consistirà.
Això és un acte que neix de la campanya Tanquem el CIE, que és la unió de Tanquem el CIE, Sos, Racisme i Migrastudium, juntament amb entitats particulars. I el que es tracta és fer un encerclament del CIE pel fet de sensibilitzar que és un CIE, que hi ha molta gent que encara no ho sap, i sobretot en Barcelona, que està als afores, juntament amb el fet de parlaments contraris al CIE, i sobretot del que es tracta és de fer pressió perquè finalment el tancament no tan sols sigui un full de ruta, sinó que sigui un fet que puguem tenir quant abans molt millor. Andrés, doncs moltíssimes gràcies per explicar-nos com són aquests espais i també la tasca de la plataforma Tanquem el CIE, que com ara ella ens comentava ha convocat per dissabte dia 20 de juny una mobilització aquí davant del Centre d'Internament d'Estrangers de la Zona Franca demanant el seu tancament definitiu.